és l'estant que han fet els alumnes de la Deià i van fer entre tota la classe uns quants estants, van donar un concurs i els professors de l'escola van escollir el que més els agradava i després els alumnes i els professors el van dur a terme i ara està a la fira. Una de les coses que m'agrada de la Deià, perquè potencien que els alumnes, des que estem ja a l'escola abans de sortir, doncs, tinguem alguna cosa amb el que posar al nostre currículum i donar-nos a conèixer una mica.